Moltes gràcies, senyor president, senyories. Senyor president de la Generalitat, des que vostès governen i s'accentua cada vegada més que les persones sense cap ajuda per part del govern valencià s'incrementen. La pobresa s'incrementa entre el poble valencià mentre les seues receptes només ens porten a l'empobriment. Quines ajudes directes pensa fer per a superar aquesta gravíssima situació? Gràcies, senyor Morena. Senyor president, la retòrica no dona de menjar a les persones i el problema és que tenim un gravíssim problema, una urgència alimentària, una urgència social que requereix de solucions urgents, ràpides, immediates. Mira, li vaig a fer una primera proposta. De la caixa fixa que usa el seu govern, 1.000 milions d'euros al dia, des de fa 8 anys, 1.500 milions d'euros, deixen de gastar en caixa fixa 10 dies, tindrem 5 milions d'euros per a mesures d'urgència. La situació és d'urgència i en la retòrica no es menja. Donem-nos la informació de la caixa fixa. Donem-nos la informació. No la tenim. 1.500. La caixa fixa black i white. Tota. Perquè volem saber en què se gasten vostès els nostres diners. No volem parar ninguna administració. El problema és que en les seves accions de govern està parant el nostre poble, està parant la nostra sostenibilitat social i econòmica. Li he fet la primera proposta d'urgència, que espero una resposta. Però mire, les seues receptes no funcionen. Les receptes del seu govern no són útils. L'empobriment cada vegada és major i la diferència i la desigualtat entre rics i els pobres és major. Vostè ha dit el treball, treball de qualitat. I ara que necessitem impuls públic per a superar aquesta situació, vostè ens acaba de dir en la intervenció que ha tingut en resposta al senyor Viver una sèrie de falsetats. Fomento, en el pressupost per al 2014, ha retirat 238 milions d'euros per al corredor mediterrani. No n'hi ha inversió pública. Només de lo pressupostat s'ha executat el 20%. Per què no li fa cas al senyor Rus, que demana 30.000 milions d'inversió pública? 30.000! 3.000! 3.000 milions d'inversió pública per a generar llocs de treball en obra pública, això sí, obra pública de qualitat, obra pública que atenga les necessitats de les persones. Per què no alçar la seva veu a Madrid? Està esperant que el nomenen i per això és incapaç d'alçar la seva veu cap a Madrid per a reclamar una sèrie de qüestions bàsiques per al futur del poble valencià? El corredor mediterrani no estarà el 2015, ja ho han dit, i vostè calla i atorga. Necessitem impuls públic i inversió pública per a donar efectivament treball de qualitat a les persones, per a acabar la xarxa de Rodalies. Mira, li faig una altra proposta. Defense novament, no deixe que s'acabe que se liquida Radio Televisió Valenciana. Els liquidadors han vingut esta setmana a les Corts i han dit que no es va poder liquidar. Per tant, si volem generar ocupació de qualitat en un sector estratègic com és l'audiovisual, en 70 milions d'euros tenim una televisió en funcionament. Si no la va poder liquidar, si els costos del tancament de Radio Televisió Valenciana per a les empreses i per a l'ingrés públic, senyor Moragues, tenim un problema d'ingrés públic, en comptes d'estar pagant subsidi de desocupació, ingressem per IVA, per IRPF, per impost de societats, per a que n'hi hagi economia productiva, posa vostè en marxa i generem 4.000 llocs de treball, els que teníem des que vostè va tancar Radio Televisió Valenciana. Invertim en l'energia solar. Sí, ahir sabem que van imputar al senyor Acebes, que està treballant en Iberdrola, i sabem que els tenen a vostès comprats, els d'Iberdrola. Per què no invertim en energia solar? Treballaven 50.000 persones en energia solar. Estic parlant-li de mesures urgents, 5 milions d'euros per evitar la caixa fixa i posar mesures d'urgència per a les persones i per als nostres lligues, i mesures importants. Senyor Fabra, li dono una altra solució. Reclame el deute històric, que ens facin una quita, que en la quantitat d'impostos i d'interessos que hem de pagar per un deute que no hem generat nosaltres, doncs podríem reeixir. Reclame vostè el deute històric, reclame un nou model de finançament, busquem pobresa zero entre la nostra gent. Però com anem a generar llocs de treball de qualitat i superar la pobresa si les seues receptes ens porten al desastre? No se dona compte. Jo li proposo, pensa vostè fer mesures d'urgència, 5 milions de caixa fixa en 10 dies per a mesures d'urgència i canviar la política econòmica per a crear llocs de treball de qualitat. Li he donat algunes idees. Deixe vostè que l'ajudem i sobretot li demano una cosa.
defensa els interessos del poble valencià, defensa el poble valencià, defensa la gent que ho està passant mal, defensa l'economia productiva, defensa els nostres interessos. Plantes vostè cap a Madrid, encara que li costi no ser nomenat i designat a dit des de Madrid. Defensa els interessos del poble valencià, senyor Fabra, i superem l'austericidi i donem una oportunitat a l'estat. Gràcies, senyor Morera.